Centenars d'estudiants, desplaçats de tota la comarca, s'han donat cita a Ontinyent en la quarta fira de l'estudiantat. D'aquesta manera, el municipi exerceix el seu paper de ciutat educadora, situant-se com a l'epicentre del món educatiu a la Vall d'Albaida. Aquesta fira municipal pretén que l'alumnat de secundària dispose en un sol espai de tota l'oferta educativa que té al seu abast per a continuar amb la seva formació. Complementar el que és mostrar a la gent, treure l'educació al carrer, treure els estudis d'FP que fan a la ciutat i a la comarca, també tenim d'altres comarques. El jovent que acudia a la plaça de la Concepció coneixia principalment el ventall d'opcions en la formació professional i també en els estudis universitaris. A més, trobaven de la mà d'Open Roads la proposta de cursar estudis d'idiomes en l'estranger, ajustant-se a les necessitats de cada persona. Un any més estem ací per a complir en la tradició de participar en la Fira de l'Estudiant, mostrant i oferint a tots els estudiants la proposta de cursos d'idiomes en l'estranger, una àmplia oferta, una proposta per a cada edat, per a cada condició i per a cada necessitat. Tenim ofertes per pràcticament tot el món, perquè també oferim cursos en Canadà, en Dublín, a part d'Inglaterra, en Malta, i a més també oferim la possibilitat d'estudiar un curs acadèmic sencer en Irlanda, que això enguany ho han fet diversos estudiants i tant ells com les seues famílies estan supercontents. I clar, la immersió lingüística és total, es converteix en la seva segona llengua mare. Entre els participants de la fira es trobaven 6 instituts públics, 3 universitats, el Centre Públic per a Persones Adultes Sant Carles, l'Associació de Promotors i Constructors de la Vall d'Albaida, el Centre d'Inserció Sociolaboral El Rogle, el Consell Local de la Joventut i 4 acadèmies d'idiomes. Ara cal esperar que es fixe una nova data per a celebrar la segona fira d'ensenyaments especials, prevista per al divendres de vesprada i ajornada per la previsió de pluja, perquè ningú desaigualisca la festa.